Què tal, com estan? Benvinguts a l'Alcalde Respon. Un dilluns més a la televisió fem un recorregut pels pobles de la Garrotxa per conèixer la seva actualitat, tot conversant amb els seus alcaldes i alcaldesses. Avui és el torn de Sant Feliu de Pallerols. Ens visita Artur Colomer i Buchner, alcalde del municipi des de 2019, nascut a Sant Feliu de Pallerols l'any 1973. Senyor Colomer, benvingut al plató de televisió. Moltes gràcies. Em penso que és el primer cop que visita aquest nou plató. Sí. No sé quina impressió li ha causat. Pues molt bona, la veritat que molt bé, unes instal·lacions perfectes i per... Estàvem acostumats a anar a altres instal·lacions, al Pou del Glaç, Sí. No, molt bé, felicitats. Ja ha vist que els hem posat aquesta imatge dels pescallunes tan emblemàtica del seu municipi. Molt bé. Senyor Colomer, si li sembla, comencem parlant dels pressupostos d'aquest 2024, de quines xifres estem parlant, quines són les principals inversions, però sempre digui-m'ho en termes econòmics, perquè després, si de cas, ja entrarem en detall. Sí, estem parlant d'un pressupost global d'un 1.800.000 euros, en el qual aquí tenim en compte totes les despeses, diguem, d'ordinari, i després una part d'inversions que hem d'anar a fer front ara durant aquest exercici. I les inversions més importants, bé, ara, o que destacaria? Sí, en aquests moments les inversions que tenim, que són unes que vam planejar inicialment ja des del 2019-20 que vam entrar, que van subjectes al POSC, al Pla Únic d'Obres i Serveis, de la Generalitat, en el qual ara hem finalitzat la construcció de la coberta de la pista esportiva. Després en parlarem. Val. I ara hem d'iniciar una segona fase que va relacionada amb la coberta, que és la col·locació de plaques solars sobre la coberta, que l'hem de tenir finalitzada, ara ja s'ha fet la licitació, d'aquesta setmana ja s'han d'obrir les propostes, les ofertes, i ha d'estar finalitzada aproximadament al juny. Vull dir, és una inversió molt interessant pel nostre poble, a nivell que ens ajudarà també a nivell energètic, de reduir la factura de la llum, i bé, totes aquestes propostes mediambientals sostenibles sempre és una aposta que hem tingut clara de fer-hi. Aquesta seria una de les inversions més grans. També hem de fer una inversió que és la reforma de la sala de Cales Hermanes, que és una primera planta que tenim sobre... Que també en parlarem, no se m'avanci, Sobre la sala polivalent que tenim actualment i que també l'hem de fer ara, durant aquest semestre. Parlem d'aquesta coberta de la pista poliesportiva que està finalitzada i que portarà, crec, a partir d'aquí, altres cosetes que hi volen anar fent, Sí, és una coberta que vam iniciar aquest any passat, el 2023. S'ha finalitzat ara el desembre, ara s'acaben de firmar els últims documents per fer la recepció de l'obra. I si ara falta fer uns complements, és a dir, falta acabar la il·luminació, que també la tenim prevista fer ara a finals de febrer, i després amb un segon pas que s'intentarem fer durant aquest exercici, que és una mica l'adequació de l'entorn, arreglar la vorera, recol·locar el tema de les escombraries que hi ha allà, hem de fer un replanteig encara dels entorns. També ja dic que s'ha decidit el que és la zona entre la pista i a la zona del camp de futbol, que hi ha una zona que hi ha intermitja d'uns 4 o 5 metres d'allà, doncs s'ha decidit fer-hi instal·lar unes pistes perquè puguin jugar a petanca, que hi ha afició ara al poble, i ara també és una fase que hem de solucionar. També hi havia unes noves cistelles, no? Si no m'equivoco. Sí, hem col·locat cistelles noves, i bé, l'objectiu que tinguem tots uns equipaments esportius localitzats, concentrats en aquella zona, i bé, moltes ganes que el jovent i tothom pugui anar a gaudir de l'esport i disfrutar el nostre poble. I ara col·locant les plaques, sí, les noves instal·lacions de llum també que hem de fer ara, no és perquè també s'hi pugui jugar al vespre i que pugui ser un àmbit concorregut per tot el poble. Aquestes plaques fotovoltaiques em porten a parlar de sostenibilitat i responsabilitat ambiental. Crec que han comprat també o hi ha la intenció de comprar un vehicle 100% elèctric. Sí, no, de fet ja el tenim, el tenim comprat. Ha arribat ara a finals de gener, si no vaig equivocat. Vull dir que és un vehicle 100% elèctric, subvencionat amb un 82% amb una subvenció europea, i ens ha costat relativament poc a nivell de despesa municipal d'ordinari,
I bueno, jo crec que estem bastant contents, vull dir, que tenir un vehicle que consumeixi no consumeixi gasoil, gasolina, contaminem menys, vull dir, és una mica el camí que hem d'anar seguint, creiem, com a poble. Tenen punts de connexió per vehicle elèctric, entenc, doncs? Sí, tenim un punt de recàrrega situat a la zona del camp de futbol. Estem avaluant si posar-ne algun més en el poble i, bueno, de moment sí, o sigui, en tenim ja de fa un parell o tres anys que també és un punt de recàrrega que venia subvencionat també. Ara que parlem de licitacions, parlàvem també d'aquesta adequació de la primera planta i l'accés a Cala Germanes. En quin punt estem? Sí, mira, també s'ha licitat ara, durant aquest mes de gener, i també és una obra que anava, diguem, relacionada, vinculada amb el POSC, mal, del 2019-2020, que vam entrar-hi, i bueno, es tracta d'adequar, doncs, de fer nova doncs, la sala aquesta, amb l'objectiu, doncs, perquè les entitats, principalment les entitats del poble, doncs, puguin tenir, doncs, un espai, que anem una mica justos d'espais públics, municipals, per poder fer aquest tipus d'activitats, i doncs, ens hi anava molt bé, doncs, tenir aquesta sala adequada ja. Un punt de trobada, eh? Més d'un alcalde ens ha comentat en aquest programa que després de la pandèmia es notava aquesta necessitat de la gent de tornar a fer una mica de vida social, de vida de poble, eh? Sí, i a més nosaltres concretament a Sant Feliu podem dir que és un poble que hi ha molta activitat cultural, tenim un teixit associatiu, comunitari, que sí que realment és molt probable que després de la Covid hagi agafat una embranzida, i bé, doncs hem d'estar contents, doncs, que, i nosaltres a nivell municipal hem de fomentar doncs que això continuï, que continuï aquesta activitat, aquesta efervescència, aquest teixit comunitari i associatiu. Ja li avanço que tancarem l'entrevista parlant de cultura, però deixem-ho pel final, entremig en altres temes, per exemple, l'aigua. Un tema que ara mateix amoïna a molts territoris de Catalunya per aquesta sequera, i en el cas concret de la Garrotxa pel tema, doncs, de la sequera i també de la gestió o la dubtosa gestió que n'està fent l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. Sí, com tots els pobles, com totes les ciutats de Catalunya, evidentment molt preocupats per la situació que estem vivint d'extrema gravetat. En el cas concret de Sant Feliu, també tenim un problema, no diguem directament de mancança d'aigua, vull dir, en aquest cas la font o el lloc que, diguem, l'origen de l'aigua no es preveu que hi hagi problemàtica, evidentment, però sí que tenim un problema que és el nostre, que és un problema d'infraestructures, que hi ha hagut una desinversió durant els últims 40 anys amb aquest punt de la xarxa domèstica d'aigua, i nosaltres ens hem de plantejar, doncs, la veritat ja ho tenim sobre la taula, hem d'estar parlant sobretot amb el SIGMA, amb els tècnics del SIGMA d'aquí del Consell Comarcal d'Olot, per fer front, per veure com intentem solucionar, doncs, aquest problema de xarxa que tenim a Sant Feliu. Sí que m'agradaria dir que el que és els consums a nivell per habitant, el consum domèstic, estem, vull dir, els ciutadans de Sant Feliu, jo crec que estem dins dels ratis, o fins i tot pels ratis, sota els ratis de la situació d'emergència, però el principal problema que tenim és les fugues, el tema d'aquest de la xarxa que tenim que solucionar, i estem treballant juntament amb el SIGMA, com deia, amb l'ACA, per intentar, doncs, fer front a la situació. Per tant, la gent de Sant Feliu té consciència mediambiental, molt, molt conscienciada amb el tema de l'aigua, però s'ha de detectar, suposo, aquestes possibles pèrdues. Correcte. No sé si els han sancionat. No. No els han sancionat. No. Sap que altres municipis de la Garrotxa sí, que han fet una mena de front comú, perquè, esclar, molts municipis es troben que d'una banda, doncs, hi ha un consum domèstic, de l'altra un consum industrial, i que l'ACA, doncs, ho aglutina tot, i, esclar, per això hi ha gent que se surt de la ratlla. Sí, diguem. Fins ara, home, jo, la meva opinió, personalment, jo crec que sancionar directament els ajuntaments, jo crec que és una errònia, és una posició equivocada, perquè, escolta, almenys jo parlant des del meu poble,
Nosaltres sabem els consums que hi ha, els consums que facturem els ciutadans de Sant Feliu, i l'any passat vam facturar, si no recordo malament, quasi uns 80.000 metres cúbics, que això si ho divideixes pels habitants que hi ha, 1.600 habitants, estem per sota dels 200 litres per habitant i dia que marca ara la situació d'emergència, que no hi estem, a Sant Feliu, però vull dir que sí, que a Sant Feliu crec que la gent estem conscienciats que no hem de gastar aigua, i jo crec que anem pel bon camí. A part que hem de solucionar el problema de la xarxa deficitària que tenim al poble. Que aquestes serien una mica les mesures per pal·liar. Clar. I esclar, a mi quan em venen els senyors de l'ACA, evidentment que ells intenten fer tot el possible per buscar, però de sancionar directament un ajuntament per... Primer doncs analitzem bé cada cas, anem un per un, parlem la casuística, la problemàtica que té cada poble, el per què doncs pot tenir uns consums elevats, un consum, doncs analitzem-ho en profunditat, però hem de dir, bueno, sancionem, per què tant? Doncs, potser generalitzen, no? I hauria d'haver-hi un... Clar, jo m'imagino, no ho desconec, que la casuística de cada poble en concret, jo conec una mica la de Sant Feliu, però escolta, ja et dic, jo si ben sancionen els de l'ACA, espero que no sigui el cas, que no crec, perquè hem tingut alguns requeriments, els hem contestat, els hem raonat, i poder de moment n'hi ha hagut prou, no? Però jo crec que la política de sancions no és encertada, no és una política encertada. L'ACA ofereix subvencions justament per això, també, no? per poder doncs, detectar fuites en aquest sentit, si han acollit? Sí, bueno, ja et dic, ho estem tramitant a través del SIGMA, del SIGMA d'Olot, del Consell Comarcal, que té uns tècnics boníssims i que fan una gran feina, i nosaltres els hem de donar plena confiança, al 100%, perquè ens ajudin, perquè clar, nosaltres no tenim... No hi podeu entendre de tot. No, i no tenim un servei tècnic a nivell municipal que pugui fer front a això, val? I amb el seu suport els hem de donar plena confiança perquè també ens ajudin a demanar subvencions, siguin de l'ACA, europees o el que sigui, per fer front a aquesta situació. I són situacions que hem d'anar solucionant a mig i llarg plaç. És clar que la situació actual d'emergència, evidentment en 2, 3 mesos o 4 no podem aixecar tot el poble i arreglar tota la xarxa de domèstica, de consum, no? Però sí que hem de tenir tots, i hem de tenir la responsabilitat que són temes que hem d'anar assumint i anar solucionant a mig plaç. Parlem ara del polígon de Llongafollia. No sé en quina fase es troba, si sí. Hi ha empreses que volen anar-hi. Sí, aquest és un tema que pràcticament que gestiona l'urbanització, l'ha gestionat perquè són uns terrenys d'Incasol, propietat d'Incasol, i que sí, pràcticament ja s'està en fase final de la construcció de l'urbanització. Es preveu, per les notícies que tenim, que ara aquest finals de març o principis d'abril, o potser abans, doncs, que estiguin finalitzades doncs, la construcció, la urbanització del polígon. I sí que hi ha empreses interessades, s'ha d'acabar de concretar, evidentment ara de moment són empreses que mostren interès, o via ajuntament o via directament Incasol, o sigui, els terrenys estan en promoció, qualsevol empresa que estigui interessada, vull dir que estan en promoció dintre la web d'Incasol, i jo crec que és un tema important que hi hagi empreses. Si poden ser locals de la Garrotxa, escolta, per proximitat, perquè no, millor doncs que es puguin establir a Sant Feliu, i a més estan ofertant uns preus molt, molt interessants, fins i tot diria que per sota del que és habitual, doncs el metro quadrat, que estem parlant de 100 metres, el metro quadrat, 100 euros, perdó, el metro quadrat de sòl urbanitzat, que és un molt bon preu i que, escolta, m'animem a totes les empreses que... Jo convido, si vol, a aprofitar aquest espai per fer una crida, si vol, a les empreses. Sí, evidentment, doncs això, el que deia, jo crec que és una oportunitat, doncs, a la Garrotxa que hi hagi aquest espai industrial, que l'Incasol també agraïm doncs, que al final s'hagi llançat, perquè feia molts anys que teníem aquest terreny allà que estava com parat, com adormit, perquè l'Incasol primer deia no,
primer que vingui una empresa que compri, doncs clar, fer això és molt difícil, no? Perquè una empresa a vegades quan necessita invertir i vol fer necessita un espai, el necessita de forma imminent, miren a curt plaç, a mesos vista. I clar, una empresa no li pots dir, si compro un terreny i d'aquí 4 o 5 anys poder tindràs el terreny fet, era una cosa... I ara, des de que nosaltres vam insistir que sóc que construïssin i fessin l'urbanització, bueno, ara també esperem el segon pas i doncs això, doncs, que les empreses doncs, els convidem doncs, que preguntin a l'Ajuntament o que preguntin a Incasòl, que s'informin, perquè és una oportunitat bona per la Garrotxa. Que bé. Senyor Colomer, abans d'anar a aquesta qüestió de la cultura, li he de demanar una cosa que potser no li és del tot agradable. Ens agradaria saber si la seva relació amb l'oposició ha millorat ara que el cap de l'oposició, el senyor Quim Andrés, ja no forma part de... Sí, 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 sí. Vull dir, nosaltres estem, jo puc dir que sí que tenim bona relació, en aquest cas amb en Nil i la Gemma, que estan de regidors de Junts, a l'oposició. Jo crec que més que cordial, intentem doncs, que hi hagi un bon ambient, que puguin intentar participar de les decisions o compartir informació. Aquesta és la voluntat. A vegades els que estem governant, a vegades només tenim, vull dir, i a vegades, jo sóc el primer que a vegades cometo l'error de no pensar-hi més amb l'oposició, perquè evidentment ells també fan una tasca que jo l'he fet d'oposició. Per tant, ja sap de què va. Sí, sí, és un posicionament complicat, però perquè també ara entenc l'oposició en aquest quan era alcalde al seu moment, el senyor Casas, i a vegades també costa, a vegades per temps, però no per voluntat, per poder posar impediments, però jo, per mi tota la bona predisposició, perquè tots junts puguem pensar en el poble, que és el que volem tots els que estem. Que l'objectiu final sigui el benestar dels habitants de Sant Feliu. Correcte. Senyor Colomer, ara sí que m'agradaria parlar de cultura. Va anar bé la Fira de Santa Llúcia, el primer concurs de raça bruna. Sí, molt contents, la fira va anar molt bé, va haver-hi molta participació de ramaders de la zona, de tota la província de Girona, i una molt bona assistència de públic, una bona organització. I sí, va ser el primer cop que es va fer el concurs de raça bruna i molt satisfets, molt contents dels resultats. Hi haurà més edicions? Sí, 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 sí. La Fira de Santa Llúcia, evidentment, ja és una fira... Molt consolidada. Molt consolidada i que, evidentment, no, evidentment que continuarà. I també, bueno, relacionat també amb l'època que acabem de passar del Nadal, també va anar molt bé el concurs de pessebres, la ruta de pessebres que es fa cada any, que cada any va més, també ha sigut un èxit, molt contents, i felicitar tots els col·laboradors i organitzadors que la fan possible. I em sembla que el teatre i la música també tindran un espai a Sant Feliu. Sí, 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 evidentment, a part de la programació d'estiu, que si cas més endavant ja en parlarem, però ara sí, en aquestes èpoques d'hivern també s'aposta pel teatre, sobretot fem una programació que és els divendres sortim, en el qual s'intenta apostar per un tipus de teatre més amateur, de qualitat però no professional. Una cosa no treu l'altra, no? Pot ser amateur i de qualitat. Exacte. I això, vull dir que és un tipus de teatre, també actuacions musicals que solen funcionar bé, hi ha bona resposta també del públic i estem contents. Doncs, senyor Colomer, li agraeixo el seu pas per l'alcalde Respon. Moltes gràcies i molts encerts. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs, fins aquí l'alcalde Respon d'avui. La setmana que ve tornem. Gràcies, adeu-siau.